Del 12 al 14 de novembre, vine a FiroCasió, edició tardor. Els preus més petits i les millors ofertes en moda, joguines, esports, serveis i molt més. Ho trobaràs tot a preu d'ocasió a la Rambla. Recorda, el dijous de 5 de la tarda a les 9 del vespre i el divendres i el dissabte de les 10 del matí a les 9 del vespre.